Hola, en aquest vídeo tutorial anem a veure com es fa per poder realitzar captures de pantalla d'una manera senzilla. En el nostre cas utilitzarem com a navegador el Mozilla Firefox, buscarem Firefox a internet i veurem que teníem l'adreça de Mozilla per a descarregar molt. El Mozilla Firefox és un navegador igual que és l'Explorer o el de Google Chrome. La facilitat o els avantatges que té és que és de codi lliure, ens el podem descarregar i instal·lar sense cost addicional i podem posar extensions que li afegeixen funcionalitats. En aquest cas ens el baixem i l'instal·lem. Una vegada tenim l'instal·lació feta, cal tornar a engegar el Firefox i assegurar-nos que navegui per internet. Primer pas, instal·lació. Una vegada el tenim instal·lat, el que hem de fer és anar a la web de Firefox i bueno, a la web on estan les extensions, que la podem trobar posant en el navegador Firefox Add-ons i ens apareix aquí els complements que hi podem posar. N'hi ha molts, classificats per categories. En el nostre cas, com ja sabem quin volem posar, cercarem directament un complement que es diu Screen, en dos es, Grab, Screen Grab. Li fem clic per a que cerque i aquí ens apareixen les diferents versions. La primera ja es veu que no la podem instal·lar, però la segona sí. Simplement fent un clic podrem instal·lar-la al nostre navegador i ara ens dirà que si volem instal·lar-ho ara, diem que sí, ens demana reiniciar el navegador i ara una vegada el reiniciem veurem que aquí dalt a la dreta surt la icona de l'Screen Grab. Anem a fer reinici. Ok. Ja s'ha reiniciat i efectivament veiem que aquí dalt està la icona de l'Screen Grab. Per fer funcionar el Screen Grab és molt senzill perquè en aquest menú desplegable nosaltres, si escollim salvar i, per exemple, en el cas que ens interessa a nosaltres, una selecció, aquí ara marcarem, arrastrant i soltant, quina és la zona de la pantalla que volem guardar. Soltem i ens diu on volem deixar-ho i quin nom li podem posar. En aquest cas ara no ho guardo, només miro ara quines opcions més tenim per a salvar. Podríem salvar la pàgina completa, una visió visible, una porció visible o una selecció. La que més ens interessarà és la selecció, com ja ho he dit, però bueno, podem provar en les altres en cas que tinguem interès. Així seria com es fan les gravacions o les captures de pantalla. Si una vegada hem acabat la feina, volem treure el complement, l'Screen Grab, llavors cal anar al menú d'eines complements i aquí ens diu tot el que tenim, només cal dir que l'inhabilite o el suprimim i quan ho fem ens demanarà reiniciar de nou el sistema, el navegador. D'aquesta manera, quan s'engega de nou el Firefox, l'Screen Grab ja no el tenim. I podem posar o treure els complements tantes vegades com vulguem. O segons si en una temporada necessitem d'un complement o necessitem d'un altre. Això és tot.